El triangle del foc. Bon dia, va dir l'Albert entrant a l'aula. Bon dia, li van respondre els nens i les nenes de sisè, encara mig endormiscats. Darrere del seu tutor van entrar una parella de bombers, un noi i una noia equipats de cap a peus. Després d'uns moments de rebombori general, van aconseguir fer silenci i l'Albert els va explicar què hi feien a l'escola. Us presento la Mariona i el Javi, va començar. Es dediquen a combatre un dels incendis més destructors que hi ha sobre la capa de la Terra, el bullying. Amb aquella visita, els nens i les nenes de sisè van entendre com funciona la violència, com comença i com es manté, i com es fa gran, com un incendi. Amb les eines que fan servir els bombers, com el triangle del foc, van entendre el funcionament i, per tant, van saber com prevenir-lo i com aturar-lo. D'aquella visita va néixer un equip de bombers molt ben entrenat, nens i nenes de sisè que a partir d'aleshores es van dedicar a prevenir i aturar la violència a l'escola. Escolta, per què no participeu amb la vostra escola al concurs BBVA de dibuix escolar? Clar, aquest any és la 36a edició. L'organitzen la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes i BBVA Catalunya Caixa. L'any passat, els 6 contes per aprendre a ser feliços van quedar xulíssims amb les vostres il·lustracions. Aquest any, els 6 contes per créixer poden quedar... Tinc unes ganes de veure les vostres il·lustracions. I és molt fàcil, Només heu d'entrar a la web i buscar els contes, fer uns dibuixos i participar en el concurs. Ei, hi ha premis, Escolta, que val la pena. Va, us hi podeu posar ja.